El meu pam de terra. Com deia la Magda, el meu pam de terra és l'espai on jo sóc capaç de gastar la meva vida dins la meva xarxa quotidiana. Ai del qui no descobreixi que té aquest pam als seus peus. Centímetre a centímetre ens mesuraran pel que hem donat. A petits globs, amb les mans cansades, potser. Petites flors naixeran enmig del brogit de la vida, tan petites que hauràs d'afinar la teva capacitat d'escoltar perquè es facin grans. Mirant al cel, obre els ulls més contemplatius que tinguis. Des del pam de terra, mira amb el cor, però mira. Com deia el poeta Màrius Torres, llavors podràs llucar, créixer, i el pam de terra florirà en l'aire assolellat.